Venim plens d'entusiasme. La coneguda frase «més que un club» va ser utilitzada per primera vegada per Narcís de Carreras durant el seu discurs de presa de possessió del club. D'aquesta manera, el 17 de gener del 1968, el nou president blaugrana donava forma a una idea que recollia tot allò que l'entitat blaugrana representava. Era una idea difusa i prou ambigua perquè pogués circular en el marc de la censura franquista, però alhora tenia prou força per definir un estat de coses i un sentiment. Vinc amb l'entusiasme que vosaltres podeu exigir perquè el Barça és més que un club de futbol. Amb el pas del temps, la força del missatge va ser cada cop més gran, fins a arribar a convertir-se en lema oficial del club durant la presidència de Joan Laporta. Són uns colors que estimem per sobre de tot. Som el que som i representem el que representem. Jo considero que el Barça és més que un club per tots els valors que representa, sobretot políticament parlant, encara que no es pugui barrejar futbol i política, però crec que està barrejat, i el Barça representa, si no tot Catalunya, molta part de Catalunya. Perquè és una entitat molt gran, que no es veu limitada només a l'àrea demogràfica de Barcelona, de Catalunya, de la península, d'Europa, és tot el món. Perquè visc a Catalunya i el Barça és més que un sentiment. Jo crec que més que res perquè és un club que fa molts anys que s'ha creat i per mi és el millor equip que hi ha en tot el món, ho és i ho serà sempre, tota la vida. Doncs perquè no només representa una entitat, sinó tot un país que és Catalunya. Bueno, per tots els títols que ha guanyat, per el futbol que fa, per l'afició i perquè és el millor equip del món. El Barça és més que un club per el que representa. Representa Catalunya, representa un sentiment català darrere d'ell, que és molt important. Perquè té molts jugadors bons i són de la cantera. I és el millor equip del món. Continuant amb la nostra història. Amb la mort del general Franco el 20 de novembre del 1975, els actes per recuperar les llibertats es van intensificar. Tot i l'eufòria de la transició, a molts ambients catalans predominava la incertesa per saber si la nostra personalitat podia tenir el reconeixement de l'Estat i de la societat espanyola, o si bé ens trobaríem amb fortes resistències. En aquest context, l'entitat blaugrana va participar activament en les reivindicacions a favor dels drets de Catalunya, donant mostres evidents de la seva catalanitat. Finalment, l'any 1979, es va aprovar l'Estatut d'Autonomia, que va permetre recuperar les nostres institucions i restablir la identitat del poble català. Amb la consolidació de la democràcia, la funció simbòlica del Club Blaugrana amb Catalunya s'ha anat transformant sense perdre el seu sentit original. Podríem dir que, en certa manera, l'entitat blaugrana deixa de ser el vehicle d'expressió dels anhels d'una nació. La ciutadania ja pot expressar-se lliurement a través de les vies democràtiques i no li cal al Barça per alliberar la seva identitat reprimida. Dit això, el Futbol Club Barcelona continua sent un dels signes del nostre nacionalisme, un defensor dels trets propis de la identitat catalana com són la llengua, la cultura i els costums. S'ha convertit en un factor d'integració perquè, a través dels seus colors, el món sencer identifica, cada vegada més, la nostra terra. El compromís històric del Futbol Club Barcelona amb Catalunya és inequívoc. Amb l'esdevenir de la història, el barcelonisme ha volgut imprimir i ha imprès en la seva trajectòria un sentiment catalanista. Amb el pas del temps es va convertir en un símbol de Catalunya que, des de fora, es va voler negar repetides vegades. I lluny d'evitar aquest simbolisme, el club es va fer més fort i la seva identitat es va refermar. Actualment el Barcelona segueix projectant sense complexos la imatge de Catalunya al món, sent fidel al nostre país i als anhels de la seva gent.